Doctor Zaran. No, jo no és igual. Explicat a Fòric aquest matí. Perdoneu, no? Jo just... Esteu avançant, però justament volia dir això, que quasi sembla que ha passat sense pena ni glòria el més important, jo diria, d'aquesta renovació, que és la renovació de la presidència. I per tant, jo voldria no separar, perquè entenc que és una renovació conjunta, però voldria fer remarcar especialment i agrair la generositat, perquè ningú que es posa al davant d'una organització no fa un esforç personal de moltes hores i de dedicació als altres per fer un exercici de generositat com aquest. Per tant, jo voldria remarcar i agrair que constés. Jo crec que la feina feta l'any que ha passat, perquè ell ha explicat la feina feta, però crec que no l'hauríem agraït. Jo crec que ha de constar en acte l'agraïment de la Unió Catalana d'Hospitals de la gran dificultat de la transició i l'excel·lent resultat en la transició de tot aquest any. Una, i dos, l'acte de generositat de voler tirar endavant en moments tan complicats com aquests, que crec que hem escollit el millor president que pot tindre la Unió en aquests moments. Per tant, jo felicito a l'Assemblea per haver fet això, i agraeixo profundament la generositat del Manel Jovells de poder continuar portant la presidència de la Unió Catalana d'Hospitals. Moltes gràcies per ser el nostre president. Gràcies. Agraeixo molt el vostre suport i agraeixo a Joan Maria, que es nota que som amics de fa anys i per tant això sempre acaba sortint, però en tot cas us agraeixo a ell i a tots aquesta confiança, espero no decebre-la i espero comptar amb tots vosaltres. Per tant, tenim temps complicats, però jo també tinc la il·lusió i les ganes de tirar endavant i crec que tenim idees i ànims per fer coses i crec que les podem fer i si anem tots junts ho farem segur.